Arriba el moment de parlar de béisbol. Un campionat de béisbol a nivell mundial s'havia jugat la setmana passada, recordem, a Puerto Rico. Participava a Puerto Rico, participava la República Dominicana en el mateix grup que Espanya. Espanya no va guanyar cap dels 3 partits que va jugar, però va fer un paper molt digne, no és així, Jordi? Efectivament, en aquest Clàssico Mundial 2013 va fer una participació més que respectable, tot i que s'enfrontava a seleccions molt importants, com Puerto Rico, com bé comentaves. Però bé, els jugadors de la selecció espanyola ja estan de tornada cap a Espanya i ha de començar, com bé comentàvem a l'inici del programa, la temporada de béisbol de la Lliga de Divisió d'Honor, que tindrà com a gran protagonista i com a vigent campió el Club Béisbol Barcelona. Recordem a la gent el fet de que, el que comentaven, a pesar de la seva desvinculació del Futbol Club Barcelona, el Club de Béisbol Barcelona va tornar a guanyar la Lliga i aquest any sembla ser que torna a ser un dels favorits juntament amb els Astros de València per intentar de revalidar aquest títol. Estarà aquesta tarda amb nosaltres en Josep Joaneda, el president del club, que ens parlarà una mica d'aquesta realitat econòmica que, Jordi, jo crec que ofega pràcticament a tots els clubs d'aquest nivell d'àmbit català. O sigui, habitualment la crisi afecta als equips grans, però molt més als equips petits que viuen de petites ajudes. Sí, i òbviament, sobretot aquells que, per exemple, no tenen una repercussió televisiva com si tenen altres esports. És molt més fàcil trobar patrocinadors o recolzaments econòmics públics o privats si tens, per exemple, una repercussió televisiva que, desafortunadament, la Lliga de Béisbol no disposa, però esperem que algun dia arribi. Em sembla que tenim amb nosaltres ja el Josep Joaneda. Bona tarda, Josep. Hola, què tal? Bona tarda. Com esteu? Desitjant que ens expliquis una mica com comença aquesta nova temporada del Club de Béisbol Barcelona, quina és la situació econòmica i social del club, si aspirem una altra vegada a guanyar la Lliga i què t'ha semblat l'actuació dels jugadors del Club de Béisbol Barcelona en aquest Clàssic Mundial? Mira, la primera pregunta, nosaltres comencem la temporada amb la màxima il·lusió, amb ganes de tornar a ser campions de Lliga. Intentarem també ser campions de Copa, que també es celebra Setmana Santa, es celebra aquí a Barcelona, a Montjuïc. I tenim una fita importantíssima també, que és el Campionat d'Europa, que també el jugarem del 3 al 9 de juny a Barcelona. I tenim fites importants aquest any i espero que puguem sortir victoriosos d'alguna d'elles, no? Josep, segurament de la Lliga, aquest any estarà competida, però vaja, com sempre intentarem fer-ho millor, no? Abans que contestis les altres 3 preguntes que t'hem formulat en un pack, recordar que us estreneu, si no m'erro, aquest dissabte a les 4 a casa contra el Marlins de Tenerife. No sé com afronteu aquest primer partit i si ja han tornat del Clàssico Mundial els jugadors que van participar-hi. Sí. Nosaltres, aquesta és la jornada inaugural i la veritat és que no es podia tocar contra un rival més fort, no? Marlins de Tenerife sempre tenen molt bon equip i aquest any pensem que igual que altres anys estaran al capdavant de la classificació. Sí, per part nostra i per part d'ells ja han tornat els jugadors. Nosaltres teníem el tercera base, Jesús Golingano, i teníem un llançador, Ricardo Hernández, que han estat jugant al Clàssic Mundial, i ells també tenien un jugador de camp i un altre llançador. I ja estan tant uns de Tenerife com els altres aquí a casa. T'hem preguntat abans una mica, fèiem una introducció respecte, per als nostres estimats oïdors, respecte al fet de que el Club de Béisbol Barcelona es va desvincular d'alguna forma amb l'arribada de Sandro Rosell del Futbol Club Barcelona i volíem saber, 2 temporades després d'això, pràcticament 3 temporades, quina és la situació actual del Club de Béisbol Barcelona? Em parles que ens fan una mica de mal, perquè aquesta desvinculació, com dius, ens va afectar moltíssim a nosaltres.
però sí que és veritat doncs, que hem tirat endavant com hem pogut, amb l'ajuda de l'Ajuntament de Barcelona, amb diverses aportacions econòmiques, i bueno, nosaltres afrontem aquesta... En realitat serà la segona temporada, l'afrontem, doncs, per què no dir-ho, amb tots els problemes econòmics que tenen totes les entitats esportives, i nosaltres no estem al marge d'això, però vaja, amb moltíssima il·lusió, i ja et dic, amb jugadors de totes les categories, des de l'Evi, infantil, cadet, juvenil, sènior de primera divisió catalana i a l'equip de divisió d'honor. Amb moltes ganes. Clar, però i les perspectives de futur com es plantegen? És a dir, la situació econòmica actual és molt complicada, sobretot per als equips que juguen a esports minoritaris i que juguen a lligues, sobretot que han de viatjar per tot Espanya i no tenen grans ingressos, però les perspectives de futur creus que són millors? Us esteu fent a la situació de volar en solitari? Mira, per nosaltres aquest any passat, el 2012, ha estat una prova de foc. El ser ja absolutament autònoms, no? I jo crec que ens n'hem sortit prou bé, ho hem fet, jo crec que de forma acceptable, però cada dia anem aprenent coses noves. El tema econòmic és un hàndicap molt important quan vols estar competint al més alt nivell. Jo no sé el que passarà l'any que ve, és a dir, el 2014, no sé què passarà el 2015, no ho sé, ho ignoro, però evidentment la nostra situació sempre estarà molt vinculada a la situació econòmica en general, a la crisi que estem patint. Però no és tan sols la nostra situació, sinó que és la situació de l'esport en general. Equips de tercera divisió, equips de segona divisió B, ho estan passant molt malament i nosaltres no som professionals, no? I que nosaltres necessitem unes xifres més o menys petites per sobreviure, però clar, les necessitem i buscar-les no és fàcil. Volia comentar-te, doncs, potser d'aquest doble mèrit que té el Club de Béisbol Barcelona d'haver guanyat la Lliga una mica contra pronòstic. Després, a més, amb aquesta situació econòmica de la que parlàvem, després de la desvinculació del Futbol Club Barcelona, i a més d'això que el vostre entrenador sigui escollit com un dels millors entrenadors i el seleccionin per fer una mena de clínic. Jo crec que al marge de la situació econòmica, la situació esportiva no podia ser millor. No, és que d'això n'estem molt orgullosos, que el Jorge Miquelez sigui anomenat primer el millor entrenador d'Espanya i després un dels millors entrenadors d'Europa. Però és que la situació esportiva no és més que una continuació del que teníem al Futbol Club Barcelona. És a dir, nosaltres ja estàvem molt amunt, sempre quedàvem segons a la Lliga, primers en l'última temporada de vinculació amb el club. És a dir, que la situació esportiva és una continuïtat del que ja teníem en el Barça, i si ja ho fèiem bé allà, doncs, l'únic que hem fet ha sigut mantindre l'estructura que hem pogut mantindre i, a més, mantindre els bons hàbits que teníem. Continuant amb l'actualitat esportiva del Club Béisbol Barcelona, no sé si consideres o potser la incorporació que més alegria t'ha fet aquest hivern tardor-primavera d'impàs abans que comenci la temporada, està la d'en José Luis Riera. Bueno, José Luis no, deus voler dir, deus referir a Ricardo Hernández. José Luis Riera ja està amb nosaltres des de fa uns anys. Ah, disculpa. Sí, Ricardo Hernández. Ricardo Hernández és un llançador que havia estat amb nosaltres fa 2 anys. Em fa molta il·lusió que el Ricardo Hernández torni a estar amb nosaltres, perquè d'alguna manera ell va tornar al béisbol actiu amb nosaltres fa 2 anys, com et deia, va tornar a llançar, ho va fer molt bé, tant és així que el va fitxar un equip de Venezuela de professional, i a més la temporada europea la va jugar amb un equip italià, que a Itàlia es paga molt millor que aquí a Espanya, on no paguem, sinó que ajudem una mica, no? I aquest any ell va poder tornar a jugar amb nosaltres i la veritat és que ens ha fet molta il·lusió que
hagi sigut així. Ara que parlàvem d'Hernández i també abans hem parlat de Golindano, com ha estat la seva actuació amb la selecció i una mica què t'ha semblat el nivell d'aquests partits en Puerto Rico, República Dominicana, etc. Mira, jo sóc una mica crític amb la selecció que s'ha portat en el World Baseball Classic, perquè a mi m'hagués agradat que la selecció hagués tingut més participació de jugadors d'aquí, de casa, no? És a dir, d'Espanya, i no ha sigut així. També entenc que el que han anat a jugar és una mena de mundial més espectacle que una altra cosa. Jo hagués preferit que hi haguessin hagut noms com Segura, com Garcia, com Pau Sancho, jugadors nostres, no? Però vaja, escolta, el paper que s'ha fet no ha estat malament, tenint en compte els altres equips que jugaven en jugadors de grans lligues, de lo millor del món, no? I Espanya ha fet un paper, jo diria que ha aprovat. Una altra cosa és el que opini en quant als jugadors seleccionats, no? És aquest clàssic, o potser ara el torneig més important a nivell de seleccions, ara o desafortunadament el 2012 el béisbol va caure del programa olímpic? Sí, aquest és el torneig més important i això ho organitza Major League Baseball, que puc assegurar que ho organitzen com autèntics professionals. És a dir que és el millor torneig, sense cap dubte. I a més, ja et dic, on van les millors seleccions, on van els millors jugadors. També és veritat que depèn de la selecció, s'ho pren amb més o menys seriositat, no? Perquè, no sé, Venezuela, tothom esperava molt més de Venezuela, per exemple, però el que sí és veritat que Dominicana s'ho ha pres molt seriosament, Puerto Rico, Estats Units inclús, no? Però és un gran torneig on es veu un nivell de béisbol fantàstic. Jo he vist algun partit en directe i a través d'internet i he vist partits meravellosos de Japó, per exemple, d'Holanda, de Canadà. Ha sigut un gust per veure bon béisbol. Això és el que et volia preguntar, el fet de ser tan espectacular i amb lo ben organitzat que està, per què és tan itinerant? Perquè és molt difícil de seguir. Tu estàs veient uns partits a Puerto Rico, després se'n van a jugar a Japó, després juguen una altra fase als Estats Units. Per exemple, quan juguen un Mundial habitualment, saps que el Mundial és a Sud-àfrica, que el Mundial és a un puesto i a partir d'aquí juguen les seleccions durant un mes. Però això de seguir un Mundial durant tants mesos per tot el món no és molt complicat pel públic? És que, de fet, no segueix durant molts mesos. És a dir, el Mundial, en realitat, el World Baseball Classic haurà durat en total, jo crec que 10 dies, no més que això. Però, clar, tu en 10 dies ho has fet en diferents seus i és una mica on portes una mica l'espectacle, no? És a dir, l'espectacle el portes des de Xina, passant per Estats Units, per diferents seus. I és una mica un espectacle global, per entendre'ns. I les finals ja es fan als Estats Units. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Josep Joaneda, per estar aquesta tarda una altra vegada a Taula d'Esports. No, encantat. Esperem... Gràcies a vosaltres per prestar-nos atenció. Jo crec que és d'agrair que els esports minoritaris també tinguem el nostre espai a la vostra ràdio. No, de fet, jo crec que és molt important que es destinin més diners potser als esports minoritaris que no pas a les grades d'animació. Sí. Molt bé, jo no et portaré al contrari. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda. Molt bé, gràcies, bona tarda.